el pròxim divendres 9 d'agost comencen un any més les festes oficials i patronals de Benifaió. Nosaltres hem vingut així a la clau del poble per a parlar a la seva alcaldessa, en Marta Ortiz, per a que ens conti una miqueta més d'aquestes festes tan importants. Marta, benvinguda. Molt bon dia, benvinguts vosaltres. Deia jo que un any més comencen les festes de Benifaió. Sí, ja ho tenim tot en marxa, perquè este divendres donem inici a les festes patronals de Benifaió de l'any 2019. Des dels col·lectius que participen en la festa i des de l'Ajuntament, pues ja ho tenim tot a punt per a intentar oferir una programació completa per a tots els veïns i veïnes de Benifaió. Què seria el que més destacaries d'aquestes festes? La veritat és que tot és un conjunt és important, no? Perquè les festes pues, aglutinen pues, sopars de germanor, aglutinen també pues, les tradicions més típiques de Benifaió, també la seva part religiosa, actuacions musicals, orquestes, en definitiva, actuacions i espectacles per a tots els públics, per a que tots els veïns i, veïnes de Benifaió pues, puguen gaudir, no? De les festes. Sí que és de veres que en Benifaió tenim dos festes que són molt típiques, i molt no, peculiars així en Benifaió, com és la festa del Pato i la processó del foc. Les més representatives, no? Sí, també. I aprofite pues, com no, a convidar a tots a que puguem participar i veure de primera mà aquestes festes que celebrem així en Benifaió i que són tan peculiars. És molt important perquè ens ajuden els col·lectius, que serà, pues, el benefici serà repartit entre tots, són els de Somestem, els de l'Alzheimer, els del càncer, tota la setmana estaran així en una taula, a mig la plaça, estaran venent, llavors començarem a treure a recaudar i tot el que isca pues, serà per repartir entre ells. I llavors, pues, per nosaltres és molt d'orgull poder fer això perquè ells també els ajudem i ells estan col·laborant amb nosaltres, venen tots els dies, començarem el dijous, que ja estava al mercat, hi havia molta gent, traguerem molt, també venen els clavaris i les clavarieses, la reina de les festes, les dames, entonces és un col·lectiu que ens hem ajuntat a dir tot més que res per ajudar. Començarem el dijous, estarem dijous i divendres, el fin de setmana no, ara tornem a començar, cada dia ve un col·lectiu, la dia vingueren les del càncer, les dones les de l'Alzheimer, després també vingueren les clavarieses, cada dia ve un col·lectiu i entonces poquet a poquet pues, venim així i anem recaudant, veurem, hasta el dijous estarem així venent-los. Anem a conèixer si si vos pareix bé a la companya, no? Que està així al cap de la venda dels llibres. Angelines, què tal, com estàs? Molt bé. Així de representant de cap de venda, no? Dels llibrets solidaris de Benifaió. Del càncer, sí. Conta'ns una miqueta com va la venda, la gent s'anima a comprar, el preu... Molt bé, a 2 euros i la voluntat. Sí que vos escolté, la voluntat, però la gent s'anima a la voluntat o què? Sí, sí, sí. La gent és molt, molt solidària. Sí, molt. Quants llibres aproximadament penseu que aneu a vendre tots aquests dies? L'altre dia ne veneren almenys 500. 500? Sí. Nosaltres, a part, les ames de casa que també ne vengueren. I ara avui ja duguen 3 caixes, està un poc més fluixet, però molt bé també. La gent avui dilluns encara li costa animar-se, no? Fins quan estareu així, les hores de venda? Des de les 10 fins a la 1:30, mentre vinga gent. I fins quin dia? Fins al dijous. Fins al dijous, molt bé, perfecte, pues que hi ha molta sort i que vos quedeu-se sense llibres, eh?